ser la música nuestra puesta. ¿Quién es como estos? Nacidos en ti, estos son otros. Nosotros en la fértil tierra de un interior roto por cortos que noto. Cuando paso a su lado, hacen caso a su amo. Figueres ha celebrat el Dia Internacional de la Música com mai ho havia fet. El 21 de juny, des de les 5 de la tarda, han entrat en funcionament 7 escenaris distribuïts pel centre de la ciutat, per on han presentat les seves propostes una trentena de grups i solistes. Ho ha organitzat la nova associació Inquieta, que ha portat la música a les places de l'Ajuntament, de la Palmera, de Catalunya i de les Patates, també a la Rambla, al Bar Dinàmic o a les escales de l'antiga biblioteca. Sabio, sabio tú serás, pero con tanta sabiduría que tú no tienes felicidad. Ay, si tú no tienes felicidad, sabio no tienes nada. Ay, ¿qué le estará pasando al pobre Miguel? Hace mucho tiempo que no sale. ¿Qué le estará pasando al pobre Miguel? Hi ha hagut una gran varietat d'estils: rock, pop, heavy, glam, hip-hop, rumba, flamenc, cançó d'autor i jazz, entre d'altres. Sonoritats acústiques i elèctriques, amb un públic intergeneracional amb seguidors fidels i d'altres molt més ocasionals. I was born for revolution, but I am in its faction. Distraction seems to be the only way I can choose an easy life. I know what is the price, but that's the sum I will not pay. So I won't hesitate no more, no more. Aquesta festa musical, que ha començat sota un sol de justícia, s'ha allargat fins cap a les 11 de la nit, amb la satisfacció d'haver fet del carrer un espai ideal per mostrar la sonoritat de grups debutants i d'altres amb un gran rodatge, alguns amb repertori propi i moltíssimes versions. Una bona manera per rebre l'estiu. Thank you.